Vet aquí una vegada, ai, vet aquí una vegada, així comencen ses llegendes, és història de dues valentes, d'un fondal de tramuntana. Un 11 de maig va ser córrer l'any 61, un assaltament dels turcs va alarmar un poble sencer. Pageses i humils germanes, filles de Cantamany, vos volen llevar els guanys aquests maleïts pirates. Joventut i llibertat, fortalesa i bona gent, solleriques de naixement, orgull, valor i humilitat. Ai, mal vos pegas un llamp, ai, mal vos pegas un llamp, a que nostre no entrareu i molt manco saquejareu lo que avui mos dona el camp. Ai, em varen passar un calvari per salvar el seu jornal i amb sa barra del portal donaren mort en el corsari.